El poema de Nadal, de Josep Maria de Sagarra. Quan ve Nadal, la cançó del miracle, amb el pessebre de molsa i arbós, ens fa pensar en unes ganes molt vives, ens fa pensar en un desig de debò, de donar coses al noi de la mare, coses que vinguin de dintre del cor, perquè si és llum i misteri que espanta, perquè si aguanta la bola del món, té la carn nua ajaguda a la palla i té les galtes mullades de plor, i vol sentir-nos molt més a la vora, ben apretats al voltant dels pastors, i vol sentir a la pell les nostres ànimes, com l'alè de la mula i el bou.